Benvinguts a un nou episodi del Català a l'Empresa, el podcast de vídeo de CECOT sobre les interferències de l'anglès en la nostra llengua. Avui, qualitat. Les 9 del matí d'un divendres. Preparació de la incorporació del nou sistema d'auditoria a l'empresa Bernardo Pons. I parla Gisela Parra, directora corporativa. Benvinguts i benvingudes al briefing per la preparació de l'auditoria de la setmana entrant. Com ja sabeu, l'empresa ha incorporat un nou sistema de qualitat que té en compte tots els stakeholders de la companyia. Tracta d'un nou enfoc, cosa que vol dir que hem de fer un reset respecte de l'escenari anterior. Com ja sabeu, la Marta, que és la Quality Assurance de Qualitex, us ha fet arribar un manual amb els tòpics més destacats del nou sistema i pilotarà un pla de mentoring individualitzat per cadascú de vosaltres. Atenció, en qualsevol cas, els nous KPIs, distribuïts transversalment i no per àrees, com fins ara. I també a la política de compliance, que hem redefinit de dalt a baix per respondre al marc normatiu actual. Benvinguts i benvingudes a la reunió per la preparació de l'auditoria de la setmana entrant. Com ja sabeu, l'empresa ha incorporat un nou sistema de qualitat que té en compte totes les parts interessades de la companyia. Tracta d'un nou enfoc, cosa que vol dir que hem de recomençar respecte a l'escenari anterior. La Marta, l'analista de qualitat de Qualitex, us ha fet arribar un manual amb els temes destacats del nou sistema i també pilotarà un acompanyament individualitzat amb cadascun de vosaltres. Atenció en qualsevol cas, els nous indicadors clau, distribuïts transversalment i no per àrees, com fins ara. I també a la política de compliment, que hem redefinit de dalt a baix per respondre al marc normatiu actual. El Català a l'Empresa, el podcast de vídeo de CECOT sobre les interferències de l'anglès en la nostra llengua, amb el suport del Departament de Cultura de la Generalitat de Catalunya.